el 4-3-3 clàssic de tota la vida de Can Barça. Jo penso que és aquest i penso que hi hauria majoria del Barça. Alguna vegada que hem parlat, doncs home, clar, ell ha tingut jugadors tan bons que és molt difícil triar. Doncs jo crec que, em sembla, que triaria Noia a la porteria, Lam de lateral dret, la parella Piqué-Puyol de l'any gloriós del 2009, del 2010, de quan tots dos estaven en bona forma. A mi em sembla que no destriaria entre Vidal i Àlava. El Busquets, Xavi, Iniesta de Wembley em sembla que seria intocable. I al davant, el Robben actual, el Messi de fals 9 del dia del 2-6 contra el Madrid i l'Henry del dia del 2-6 contra el Madrid.